Doncs les colònies, la veritat és que m'agrada molt. No me'n recordo de l'any, però va ser que estàvem ballant i ens vam apoyar al darrere de l'escenari i vam caure tots cap enrere. Doncs quan vaig veure que els juvenils gairebé es queien de l'escenari. A veure, no va ser un moment molt divertit, però sí que és un moment que recordarem sempre, que recordo fa bastant una ballada on uns quants vam caure de l'escenari per darrere i està clar que en el moment no va ser com el més divertit del món, però sí que és un moment que anem recordant bastant. Doncs una anècdota podria ser que un viatge que vam fer a Astúries per anar a ballar amb un grup de dansa d'allà a Astúries, per la nit vam fer sopar, ballaruca, una mica de beure i a l'hora de tornar a casa, o sigui, de tornar a l'alberg on dormíem, el Biel i jo ens vam perdre per les carreteres d'Astúries i no trobàvem el camí per tornar i ens van haver de venir a buscar tard,